Y justo ahora están empezando a subir los reyes. ¿Lo oís? ¿Oís a la gente? Hombre, sí, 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 sí. Y empiezan a subir y pues, dentro de poquito los vamos a escuchar hablar. Pues a ver qué dicen los niños, que se acuesten pronto, si se han portado bien durante todo el año. Sí, o hombre, mañana si queda todo el carbón que tienen que repartir durante esta noche, que seguro que al estudio le cae algo. Eso. Y para vosotros, ¿no? A nosotros, caramelito solo. Sí. Uy, qué pobre. Oye, por cierto, Ana, Sergio, recordarnos dónde estáis, dónde se inicia esta cabalgata, por si alguien acaba de sintonizar Radio Despí ahora mismo. Siga, es un poco la ruta, si os la sabéis. Bueno, pues este año empieza aquí en el Parque de la Fuensanta, un poquito más arriba de donde empezaba los años anteriores. Se pueden acercar, vamos, tampoco les hace falta ir al punto concreto porque hay muchísima gente y seguro que lo venden de lejos, así que no hay problema. De aquí creo que vamos hasta Las Planas, si no me... No, TV3. No lo sé seguro, el recorrido, el más o menos lo ha contado antes. Pero nosotros estamos ahora mismo un poco perdidos, con la emoción de que llegan los reyes. Ana, apágame la cámara que te esté viendo desde el Skype con la cámara. ¡Uy! Joder, ¡saludos, Ana! ¡Hola! ¡Demonios! Vale, lo siento, ¿no me queréis ver? Pues no, que sí. No la quites. Y bueno, sé que luego vais a TV3... Luego iréis a Las Planas, Barrio Centro y Torre Blanca. Y acabamos en Barrio Centro. Chicos, vamos a escuchar al alcalde, ¿vale? El alcalde. Estoy aquí, esta tarde, a nosotras. Y ya veieu los nens, las nenas y las familias, las ganas que tenían de veure'ns y de estar aquí para rebre'ns aquí amb tots nosaltres. Y también donar las gracias al Max Sadurní, porque gracias al trabajo, a la tasca que fa a la Torre de la Creu, en les seves cartes al Max Sadurní, pues heu pogut arribar aquí a la nostra ciutat. Majestats, vosaltres representeu la pau, la solidaritat i l'amistat. La pau que volem per tot el món. Vosaltres, que heu travessat molts països, ja veieu els problemes que hi ha en les guerres i en altres situacions difícils que viu la ciutadania. Però també representeu la solidaritat. I és que els veïns i veïnes de Sant Joan Despí volen la justícia social, volen un món més just, més igualitari. I això també, majestats, lo representeu vosaltres, així com l'amistat. Un poble solidari, obert, acollidor, que viu en convivència i en bona harmonia. Però, majestats, els nens i nenes de Sant Joan Despí aquest any han treballat molt, han estudiat molt i s'han portat, en general, molt bé. Encara que quan he arribat he parlat amb algun nen i amb alguna nena i m'han dit que s'havien portat una mica xepi. O sigui que deu haver-hi de tot. Però, majestats, segur que aquest any es portaran millor, faran cas amb els seus avis, els seus pares i continuaran estudiant, perquè els nens i les nenes de Sant Joan Despí són el futur de la nostra ciutat. Ells són la il·lusió de Sant Joan Despí. I ja veieu doncs, com estan aquí tots emocionats. Ells són conscients que han donat moltes coses a vosaltres, als reis. Aquells dies han fet l'entrega de les cartes al campament, als vostres patxes. Però ells saben que totes les coses no se les podreu portar, però sí que aquesta nit podreu portar moltes coses. Majestat, us hem posat aquí davant, aquí teniu les vostres carrosses per recórrer tota la nostra ciutat, els quatre barris de Sant Joan Despí i saludar als veïns i a les veïnes i a tots els nens i a totes les nenes. Després, majestats, ens veurem a les 8:30 allà a Can Negre per poder fer-vos entrega de la clau màgica per obrir totes les portes de la nostra ciutat. Però ara, majestats, us donarem també el pa i la sal. El pan i la sal.
¿Compañeros? ¿Compañeros? No, que está dando el pan y la sal. Aquí estamos, ¿eh? Vale, ah, vale. Es una entrega en nombre de todos veïns y veïnes y nens y nenes de Sant Joan d'Espí, del pa y de la sal, como señal de hospitalidad y de amor de la nuestra ciudad cap a vosaltres. Veiem com l'alcalde Antoni Poeda està entregant aquesta la sal. ¿Y el pan? Y el pan, eso. ¿Y champán? Es que con los Reyes Magos, una cosa y otra, y me pongo nervioso. Buena tarde, Sant Joan d'Espí. Y ahora escuchamos... Quin goig fa veure el rei de la Fontsanta tan ple de gent. Això vol dir que ens estàveu esperant. Però nosaltres també estem molt contents d'un any més tornar a ser aquí amb vosaltres. Volem agrair aquest pa i aquesta sal la que ens feu entrega com a mostra d'hospitalitat i benvinguda. Ens vindrà bé després d'un viatge tan llarg. Estem molt contents d'estar a la vostra ciutat un altre any i en un entorn amb tanta natura. Ja ens agradaria a nosaltres, a l'Orient, allà d'on venim, tenir un lloc semblant a aquest, perquè en el nostre desert fa tanta calor. Però el que més ens agrada dels nens i nenes de Sant Joan d'Espí és que sou molt solidaris i molt especials. I us diré per què. Perquè en les vostres cartes, a més de demanar regals i joguines per a vosaltres, sabem que també demaneu coses pels que no en tenen tant. I també demaneu coses pels grans, coses tan maques com amor, il·lusió, alegria, salut, i això li donem molta importància, ho tenim molt en compte. Bé, com us deia, estem molt contents d'estar aquí i esperem que les vostres cartes les hagueu fet amb molt de carinyo. Moltes cartes i tenim un parell que el rei Melcior ara mateix ens llegirà. Bona tarda, nens i nenes de Sant Joan. Anem a veure què diuen aquestes cartes de dos nens d'aquí Sant Joan. La primera ens diu, este año no pido muchas cosas, porque todavía soy pequeño, y lo que más me gusta es trastear las cosas de casa. Aún así, me gustaría que me trajerais un TikTok, con una mera distancia, una granja interactiva musical y un robot Robin. Como podéis ver, solo he pedido tres cosas, pero si me traéis más, incluso ropa, me hará mucha ilusión. ¡Pablo! Y ahora, esta otra nos dice, mira, soy el Pau. A vegades em porto malament, però ja sóc gran i ho faré súper. Ho faré superbé. No pagaré a l'alba i no ploraré. No cridaré. No cridaré els papes ni els iaios. Em posaré la jaqueta de seguida si fa fred. Ara voldria demanar, primer, un patinet blau com el de l'Héctor i l'Alejandro. Unes bambes noves del Barça, un piano, una disfressa de Capità Amèrica i unes caniques grans. Pau, moltes gràcies. Us he de dir que alguns i algunes de vosaltres ens heu demanat si per l'any que ve podíeu enviar-nos les cartes per WhatsApp o per e-mail amb els vostres mòbils. Però ho hem consultat amb els nostres patxes reials i la veritat és que ho veiem una mica complicat
perquè com ja sabeu, nosaltres som molt grans i les noves tecnologies, doncs, no les dominem gaire. Així que, de moment, preferim continuar amb les cartes de tota la vida. També, en les vostres cartes, heu demanat a alguns i algunes unes coses una mica estranyes, com per exemple ampolles d'aigua. I vam pensar, és que hi ha set a Sant Joan d'Espí? Però un patx ens va dir que no, que es tractava d'un joc que estava de moda, que consistia en llançar l'ampolla i intentar que quedés plantada. Ja us puc dir que ni Melcior, ni Gaspar, ni Baltasar hem estat capaços d'aconseguir-ho, per més que ho hem intentat. Després també alguns i algunes ens heu demanat un estri per caçar una espècie d'animalons així estranys, bé, més que estranys jo diria que inclús lletjos, amb un nom una mica difícil de pronunciar, no sé jo, Pokémons, això, els Pokémons. No sabem ben bé de què va, però bé, han portat, així com ampolles d'aigua, han portat de tots tamanys i de tots colors. Però bé, no vull fer-vos esperar més, i abans de començar la cavalcada, ens agradaria dir-vos que quan anem pels vostres carrers, estigueu per veure'ns de més a prop i saludar-nos, i un cop arribem a Can Negre, tornarem a parlar amb vosaltres. Només em queda per dir que de part de Melcior, Gaspar i Baltasar, una forta abraçada i que tingueu una molt bona tarda de Reis. Un fort aplaudiment per Ses Majestats, els Reis! Asustado. Sí. ¿Esto qué es? Bueno, ya hemos podido escuchar cómo ha hablado el alcalde, que les ha dado siempre esa calurosa bienvenida a los Reyes. Los Reyes han leído alguna carta de algún niño que pedían muchas cosas. ¿Eh? Y nada, pues ya han dado el pistoletazo de salida a la cabalgata 2017. Y chicos, si nos oís, ¿estáis preparados ya con muchas ganas de dar caramelos, de tirarlos, de darlos a los niños? ¿Estáis preparados ya? ¿Preparidos? Bueno, emocionadísimos, de hecho, porque lo que más nos gusta es tirar caramelos. Recordar a toda la audiencia de San Juan de Espí que Radio de Espí os dará los caramelos y tenemos esa contraseña, Andrea, Paco y José, que le hemos dicho antes. La hemos dicho antes. Recuérdala. Yo ascolto Radio de Espí. Esa es la contraseña para que tanto Ana, Sergio como toda la gente que va en esa unidad móvil de Radio de Espí, ¿sí?, pues puedan dar caramelos. Que os los darán igual, que no pasa nada. No pero pasa nada. Si nos hacéis ese guiño, pues agradecidos. Pues sí, pues chicos, os dejamos que empecéis la ruta. Muy bien. Y ya pues. Nos vamos corriendo.